seminari ambulant del doctorat Picasso, edició 2023-2024. Primer de tot, el que vull és donar les gràcies. Primer al Museu Picasso i a tot el seu equip per la complicitat, el suport i la col·laboració que ens estan donant tot aquest any. Primer, quan el nostre cap de col·leccions, l'Ignasi Domènech, va proposar el contingut de la mostra que volíem fer en commemoració dels 50 anys de la mort de Pablo Ruiz Picasso, que va ser acceptada, i ara, perquè s'ha destacat a la Vila de Sitges com la Vila Picassiana, i per tant, per això estem en aquest seminari, inclosos com una Vila Picassiana. Per tant, moltes gràcies, Manuel. En segon lloc, a la Vinyet Panyella, sitgetana incansable, que sempre està lluitant perquè el ric patrimoni històric i cultural de Sitges estigui al més alt nivell. Ella ens ha ajudat amb tot el que hem organitzat per la commemoració d'en Picasso, en conferències, en contactes, amb el suport del Museu Picasso. Per tant, moltes gràcies, també, Vinyet. I aquí estem, al Saló d'Or del Palau de Maricel, i jo represento el Consorci del Patrimoni de Sitges, que es va crear l'any 1994 perquè aquí a Sitges hi ha un conjunt d'espais museístics que són propietat de diferents institucions i que per tant era difícil de gestionar. Es van posar d'acord la Diputació de Barcelona i l'Ajuntament de Sitges per compartir la propietat d'aquests museus i d'aquests equipaments i organitzar i aconseguir harmonitzar-ne la seva gestió. Jo crec que això va ser un element clau i molt important perquè s'aconseguís aquesta gestió, que a més s'ha complementat amb el conveni que permet també gestionar la Fundació Stanfi. Per tant, aquesta col·laboració públic-públic i públic-privada, jo crec que és un exemple de quan es col·labora i se suma que les coses surten bé. Aconseguim tenir una gestió única del patrimoni artístic i cultural dels espais museístics d'aquesta vila, i això facilita la programació i l'oferta coordinada als visitants i al públic en general que vol venir aquí. Per tant, creiem que és un element important haver creat aquesta forma jurídica. Aquesta forma jurídica, com deia, està formada per la Diputació de Barcelona, que és el patró principal i per tant en té la presidència. El president aquest any del Consorci del Patrimoni de Sitges és el diputat de Cultura de la Diputació de Barcelona, en Jordi Martí Grau, que al començament de legislatura és com molt complicada les agendes i per tant no pot estar tots els actes que voldria, i en nom seu em disculpo per no poder estar aquí. I també jo crec que, com que estem en el punt dels agraïments, que val la pena reconèixer el paper de la Diputació de Barcelona, que sense ella els museus de Sitges tampoc serien el que són, i que tenim una història compartida amb la Diputació de Barcelona i que sempre ha donat el seu suport als museus de Sitges. L'altre patró és l'Ajuntament de Sitges, que en té la vicepresidència i que l'ostenta l'alcaldessa Aurora Carbonell. Igualment, les agendes són les que són i l'Ajuntament està representat per regidor de Cultura, Educació i Serveis Socials de l'Ajuntament de Sitges. Aquí ho tenim. Per tant, aquestes són les dues entitats patrones del Consorci que fa la gestió de tots els espais museístics. Què és el que ha fet el Consorci del Patrimoni de Sitges i els museus de Sitges? Que en diem museus de Sitges per això, en plural, perquè no som un únic museu, sinó que som diferents espais museístics. Doncs el que vam pensar organitzar per commemorar aquest 50 aniversari de la mort de Pablo Ruiz Picasso són un conjunt d'activitats, començant per una exposició, amb una ruta pels espais en els que Picasso es va moure per aquí a Sitges, un conjunt de conferències i altres activitats socioculturals que han permès posar l'accent en la presència de Picasso en aquesta vila de Sitges. Vam començar, com deia, per l'exposició, una mostra de 29 peces, bàsicament dibuixos, que Picasso va fer de Rossinyol, 9 d'elles cedides pel Museu Picasso, sense les quals no haguéssim pogut fer aquesta exposició. 6 són les que en Rossinyol va exposar al Cau Ferrat,
i les altres són obres que han estat cedides per particulars. Aquesta exposició la vam acabar el 24 de setembre. Estem força contents de l'èxit que ha tingut perquè hem tingut més de 16.000 visitants només aquests mesos d'estiu. Culminem aquesta celebració participant en aquest seminari del doctorat Picasso, i que el que fa aquest seminari és això, posar a la vila de Sitges, classificar-la de vila picassiana, perquè té a veure amb tota la influència artística i en uns espais on va estar Picasso, i també destacar per tots els que són d'aquí de Sitges i els visitants aquells llocs on Picasso va estar i que formen part del nostre coneixement i que volem posar-ho a l'abast de tothom. Jo hi havia un titular que volia explicar, però ara a l'entrada parlant amb Iñaki Pañella tenim una miqueta la recerca de l'última hora. Els treballs que ha fet la Iñaki per identificar tota la relació de Picasso amb Rossinyol i Sitges ens deien que el Cau Ferrat era el primer museu que havia penjat obres de Picasso a les seves parets. Avui la Vinyet diu que segurament som el segon, que no vam ser ben bé els primers, però bé, tenim un gran honor i que som dels primers, per molt poquet, en exposar una obra de Picasso. Per tant, això sí que és un puntasso que ens podem penjar i que val la pena que sigui esmentat i reconegut. L'hora del dia de la reunió, l'espai de la sessió és senzill. Ara acabaran amb aquesta presentació institucional el director del Museu Picasso i el nostre regidor de Cultura, després la conferència de la Iñaki Pañella i després la conferència del doctor Otero. I res més, jo ja dono la paraula al director del Museu Picasso, sobretot també fer esment de la il·lusió en què l'equip del Consorci ha ajudat i ha col·laborat en preparar aquesta sessió i que els desitjo en nom de tot l'equip que sigui ben profitosa. Moltes gràcies. Aquí, en este sitio, para dejar el cuadro, en Sitges, en el Palacio de Maricela. Ya está. Dicho mucho, me parece interesante y queridos amigos, colegas, Miguel, Vicente, podido saludar a alguien que conoce una vida anterior aquí en Sitges, época postdoctoral para mí, donde escribía sobre las vanguardias durante la Segunda República Española, en Cataluña, en España, en general. María Saborit, que veía en su biblioteca. Me hace mucha ilusión de volver a él, de 30, 40 años después. Y estamos grabando para eternidad este seminario. Consta, cuando he llegado a la dirección del Museo Picasso, visto que mi lado doctoral en el museo sirve para conservar obras, tan importante para el patrimonio universal y catalán, en particular Picasso y Barcelona, para conservar, para acompañar de muchas cosas, de exposiciones para los públicos, porque los museos públicos no existen. Pero hemos visto Picasso, que ha sido objeto de muchísimos libros, artículos, películas, desde los años 20 y casi antes, casi nunca está estudiado al nivel de la universidad. Hay muy pocas tesis. Entonces, hemos dicho que estaría bien de implicar a investigadores confirmados, especialmente en Picasso, con otros temas, y además con ellos. Así hemos firmado un convenio con la Universidad Complutense, con la Universidad Francesa, después con otras instituciones de investigación sobre la historia del arte. Es algo que se desarrolla poco a poco. El primer año tratamos de acompañar a nivel temático con las exposiciones programadas. Un año ha sido Picasso poeta, Vicente estaba aquí, Picasso por ello tan importante para Picasso, que vino aquí en Cataluña en 36 en la espera de la Guerra Civil y los acompañó de eso. Un museo no es una plataforma ideológica, pero tiene que acompañar los debates más actuales.
Y el año pasado, hace dos años, hemos hecho todo un seminario sobre la mirada femenina etnocéntrica sobre la obra de Picasso, que ha sido muy precursor y muy interesante. Este año, que corresponde al 50 aniversario de la muerte de Picasso, como sabéis, porque hay muchas exposiciones a través del mundo y en Barcelona, y en Sitges, con un señor que hemos inaugurado, que se acabó hace un tiempo, me parecía muy importante empezar por aquí. Y el tema de este año es Picasso en Cataluña con miradas nuevas. También Picasso es Málaga, pero los años de formación de la época azul son tan importantes y la relación que han mantenido hasta su muerte con Barcelona y con Cataluña es fundamental. Este museo de Barcelona no es solamente el museo de los principios de Picasso, es una creación del propio Picasso, única que subía en eso con estudios nuevos. Y agradezco mucho a gente que van a colaborar sobre eso. Primer seminario, hasta el momento que se pasa aquí. Después iremos a Madrid, la capital, con una exposición que estamos preparando en Toronto. Iremos a varios sitios de Cataluña. Este año decía que los coloquios o seminarios están acompañados por exposición. El año que este año que viene, tenemos varias exposiciones en relación con Picasso de Cataluña. El gran fotógrafo Bernard Pozzu vino aquí, hizo todos los paisajes picasianos de Horta, de Gósol, de Barcelona, de Cadaqués, etc. Y haremos una exposición sobre Fernand y su estancia en Barcelona, en Gósol, etc. Y al final de año, con Vignette y con un colega de la Casa Velázquez de la Universidad Francesa, una enorme exposición novedosa, necesaria, obligatoria, de Picasso, no sobre Picasso, sobre los catalanes en París, 1889-1914, con Roussillon y con muchos, con músicos, me parece fundamental de acompañar las exposiciones de investigación y para dar a conocer aquí, pero también fuera de Cataluña, me parece fundamental. ¿Qué más puedo decir? Voy a hablar de mucho más, pero muy contento de Vignette, nos hablará de Roussillon, ya que es un asunto que conoce también. Hablando con Vicente esta mañana en el coche, esperamos también de ver esta correspondencia con este poeta que a mí me fascina desde Randall Marie-Agir, que chevauché le jour, la nuit, lo conozco en francés. Vamos a chevaucher también con estas referencias poéticas del final del siglo XIX, episodio 21. Le silence est d'or, se dice, el silencio es importante de quedarse silencioso, pero también es importante de intercambiar los proyectos. Por casualidad, hace pocos meses, hablando de otra cosa con el poeta Vicente Artayo, dice, para las conmemoraciones de todas las cosas que estamos preparando, estoy preparando un poco de homenaje a Antonio Saura, que le gustaba escribir cartas imaginarias, una carta imaginaria de Diego de Velázquez a Pablo Picasso, necesario, que hago para la casa de Velázquez con el padre. Y ahí me dijo, yo hace 40 años monto una pieza de teatro alrededor de las Meninas de Picasso, que hablan con los turistas, que hacen muchos juegos en catalán, la cultura catalana es para ti. Y esta pieza de teatro se montó aquí, en este palacio, hace 40 años y pico, después en Barcelona. Lo estamos recreando dentro de poco en la Sala de las Meninas en el museo. Vamos a firmar y es el libro que publicamos dentro de 15 días, Velázquez, el trigo de Velázquez invitado por Picasso, que vamos a presentar el Prado el 28 de octubre, y hay todo un capítulo dedicado a eso. Es importante también de destacar este pasado reciente para poner al día. Muchas gracias a todas, todos, y con muchas ganas, empezando por el día. Bon dia i benvinguts i benvingudes a Sitges. Deixeu-me començar amb un apunt personal. La il·lusió que em fa pocs mesos que sóc regidor de Cultura i poder estar aquí avui al Saló d'Or tan ben acompanyat
del tema que tractem i especialment per estar a prop de la Vinyet Panyella i de cares d'amics i d'amigues que avui ens acompanyeu. Bé, ara llegiré una mica, si permeteu. Autoritats, director del Museu Picasso, directora gerent de Museus de Sitges, representants de les universitats, Vinyet Panyella i participants d'aquest seminari ambulant del doctorat Picasso d'enguany. A Sitges estem molt contents d'acollir-vos en el marc del doctorat d'aquest any, del 2023, que porta el nom de Picasso i Catalunya, perquè, sens dubte, i com ara ens recordava el director, Sitges té coses a dir de Picasso. La Vinyet així ho farà, ens donarà la seva conferència i aprendrem de Picasso i de Sitges. Estem satisfets també amb què hagueu pensat en aquesta primera parada que sigui a Sitges. La nostra vila vol mantenir aquesta capitalitat cultural i actes com el d'avui ens ajuden a reforçar-la. La feina de Museus de Sitges com a conservadors del llegat cultural, però també com a divulgadors de la cultura, és fonamental per Sitges. És per això que vull agrair en nom de l'Ajuntament la feina i l'esforç de la Mercè i de tot l'equip, totes les persones que formen part i que ens ajuden a mantenir aquest alt nivell cultural que tenim a Sitges. Agraeixo molt aquesta feina i també la de la Vinyet Panyella, que sempre té Sitges al cap. Avui també que parlem de Picasso. Només dir-vos i convidar-vos a que gaudiu d'aquesta jornada i que trepitgeu Sitges, que Sitges sabeu que no només és cultura als museus, sinó també al carrer, que gaudiu d'aquestes, per exemple, esplèndides cases dels americanos, o si us podeu gustar als jardins de Terramar, a la ciutat noucentista de Terramar. Esperem, per tant, i per acabar, que gaudiu d'aquest seminari i també de l'entorn que ens envolta. Moltes gràcies. Com és la triangle que hi ha entre tres persones, que són Rossinyol, dues persones que són Rossinyol, tres persones i Picasso, a través d'un capítol d'història cultural, podem dir europea, no només catalana o hispànica, sinó europea, que ens transporta des d'un quadre, des d'una obra, cap a una pintura d'abast universal. Des de la teoria que passa, fins a la família de Saltimbanquis, que avui dia forma part dels fons de la National Gallery de Washington. És un periple que ha estat plantejat, ha estat estudiat a trossos, fragmentàriament. Des d'un punt de vista modern, podríem remetre'ns a l'estudi de Jan Starobinski sobre el Saltimbanqui i la seva relació amb el govern. No l'esmentaré perquè està en el substrat de tot aquest plantejament, però el que voldria és establir aquest lligam, aquest triangle, que es projecta cap a camins que encara en alguna part estan per explorar. No vull dir que sigui un treball en progrés, però sí que ho és. D'una banda, perquè no ens els acabarem, ni en Picasso, ni en Rossinyol, ni en Rilke. I d'altra banda, perquè s'ha d'acabar de tancar el cercle en alguns aspectes que no són col·laterals, però que, en qualsevol cas, el que us explicaré avui és el nucli d'aquest plantejament que he anat portant a terme. Procuraré seguir-me el temps, que em sembla que em deu dir 50 minuts, i si no, per aixecar-se de fum, però em sembla que podem establir-ho de manera suficient. He dividit aquesta intervenció en 6 parts, que no totes són iguals. Parlarem de l'alegria que passa, o la poetització de l'artista Arran. Parlarem d'un dels protagonistes, que és el Clun de l'Alegria, que és un triple retrat d'artista. Parlarem de Picasso i Rilke quan van al circ. Parlarem del retrobament de Rilke amb el quadre de la família de Saltimbanquis. Parlarem de la cinquena elegia, escrita al cap d'uns anys al Castell de Mosó. I parlarem d'una constant temàtica i acabarem amb una petita nota
que és un epíleg sobre aquesta constant temàtica i la seva presència aquí, en aquesta casa, el 1918. Per començar, ens remetrem a l'alegria que passa. De l'alegria que passa en podem parlar doncs, molt llargament. És el grup de lectura que porta l'Andreu Bosque i el Cau Ferrat, que us recomano cada tercer dijous de mes, que és un club magnífic i molt divertit. Ja va dedicar una sessió de les primeres de l'alegria que passa. Però és una obra doncs, que ja veieu que quan va pujar a l'escenari, transformada en una dramaturgia actual, com va fer de Coll de Gòmera fa poc el Romea i que repetiran aquesta tardor, doncs sempre té públic perquè sempre té alguna cosa a dir. En tot cas, el que us volia comentar d'aquesta alegria que passa és que habitualment en els estudis picassians, que com ha dit l'Emmanuel Rigon, el director del Museu Picasso, són moltíssims, costa trobar esmenys a la influència de Rossinyol sobre Picasso d'aquesta obra. Per raons diverses, potser perquè la recerca també de la recerca de publicació no deixa de ser doncs, una part d'un puzzle molt fragmentari que al final s'ajunta, però que diguéssim que cada investigador, cada tendència doncs, van establint doncs, els seus paràmetres, sigui perquè costa que la biografia escrita en català surti a fora, sigui per raons diverses, s'hi han referit, per exemple, al primer de tots, Josep Palau i Fabra, també s'hi va referir a Alexandre Cirici, els anys 60, pensem en pioners, i per part de la biografia picassiana, el Pierre Dex sí que en el seu primer diccionari Picasso i en el segon, publicat el 2007, si no m'equivoco, segona i ampliadíssima edició, sí que fan esment de la importància que té Rossinyol en els plantejaments del Picasso artista. Però aquest corrent tampoc no surt gaire fora i, per tant, crec necessari plantejar-lo i explicar-lo ni que sigui en paraules de Rus. En tot cas, aquesta influència s'emmarca també en un àmbit més general, que és la reconeguda importància que té el modernisme i el postmodernisme en la formació del jove Picasso a Barcelona. També és un tema conegut, avui no hi tornarem, però si recordeu l'exposició del Cau Ferrat, també presenta aquells escans de retrats que Picasso fa de Rossinyol en un moment en què els quatre gats estan en plena ebullició i en el moment en què tota la, diguéssim, embranzida moderna i modernista que Cau Ferrat traspua passa a Barcelona. És a dir, es considera que els quatre gats és el fill del Cau Ferrat. Això ho escriu el propi Rossinyol a la trama dels quatre gats. Ho dic per embarcar aquell moment. Aleshores tenim un Picasso que desitges el Cau l'any 1900, és veritat, per l'obra documentat, i un Picasso que s'apropa a Rossinyol pensant que és el seu ídol, per acabar el 1903 amb unes caricatures que són del més cruel i sarcàstic, però de fet és la seva visió de l'artista que triomfa, mentre que Picasso continua sent un noi airat, com ja veurem. En tot cas, aquest és el context. A partir d'aquest context, Francesc Fontbona, per exemple, que també ha estat un pioner en plantejar aquesta influència, aquesta importància que té el postmodernisme en Picasso, ho escriu molt bé. I el pas de Picasso pel postmodernisme va ser merament anecdòtic dins el català, ni la influència de Picasso, que Picasso rebé d'aquella inquietud tampoc no va ser superficial. Jo crec que en aquest punt Fontbona ho determina amb molta precisió i desenvolupa també. En tot cas, aquest és el context. I a partir d'aquest context, l'any 95 doncs, vaig començar a investigar tot aquest punt primer de trobada entre Picasso i Rossinyol. Els que vau venir a la conferència l'altre dia a Cau Ferrat i vau sentir explicar el que jo vaig dir, la constel·lació Picasso, en el qual hi havia molts elements que avui no repetiré. Però em vaig silenciar un, que era justament aquest de l'alegria que passa, perquè el vaig guardar per comentar-lo tal dia com ho dic. Aleshores, no repetirem el que vam dir. Però la veritat és que jo crec i espero que a partir d'aquest seminari Picasso i de les publicacions que puguin sortir, quedi establerta definitivament aquesta visió triangular entre aquests tres grandíssims personatges de la cultura europea i a partir d'aquí s'avanci doncs, en altres estudis i cap a altres camins.
Rossinyol, sabeu que durant la seva joventut personifica molt bona part aquest artista errant, aquest artista que, com ell escriu ja en un text premonitari com és Els caminants de la terra, el que fa és caminar per aquesta carretera blanca que és, diu, la ruta del desconsol. És a dir, juntament amb tota aquesta gent que van fent el decurs per la vida sense destí, però d'alguna manera disfrutant o patint les circumstàncies de cada parada i de cada lloc o de cada indret on van a parar. Aquesta massa de caminants de la terra, que primer és molt difusa en la prosa poètica de l'any 93, en la composició teatral que ell adapta l'any 98, que no deixa de ser una prosa poètica dramatitzada, el que fa ja és distingir entre clowns, pallassos, artistes i poetes. Pallassos, artistes i poetes. Artistes errants per naturalesa. No només els que viuen del món del circ i que van amb rulota, com aquí teniu, en aquesta portada de l'edició de la Devia que passa, que va fer Mas i Font de Vila, per cert, que és preciosa, o aquesta rulota que Picasso, que Rossinyol ja pinta en aquesta carretera blanca que va cap a l'infinit, sense horitzó. És a dir, no només en això, sinó també, doncs, s'hi ajunten també els poetes i els artistes. No només els artistes ambulants, els que fan equilibris, els que sempre acaben damunt d'una estona desgastada, com es pot dir la Riquet, sinó també els artistes. I per tant, aquest concepte de la vida d'artista és el que transcua no només a Picasso, sinó a molts altres, per mostrar que l'artista sempre ha d'anar en pos de la seva llibertat creativa i personal i, malgrat que això comporti costos de la vida familiar o de les privacions que passa, sempre ha d'estar cridat pel que és el seu destí. Aquest és el quadre general de la Devia que passa. Recordeu l'argument? L'argument és molt simple. Hi ha una trup d'artistes ambulants que arriben a un poble i en aquest poble hi ha un fill de l'alcalde, que és un xicot jove idealista, que s'enamora, d'alguna manera, de la noia de la trup, que és una gitaneta que canta una cançó preciosa, que precisament canta el destí d'aquesta gent ambulant i que està, diguem-ne, sotmesa al cap de la tribu, que és un home desagradable, és la força bruta, diguem-ne, i entremig hi ha la figura del clown del pallasso, que és el que d'alguna manera representa aquesta imatge de l'artista errant, en aquest format. Rossinyol el pinta aquí en aquest cartell, com veieu, amb la caracterització del pallasso. Després també veurem altres versions d'aquest personatge. Aleshores, hi ha una actuació, el fill de l'alcalde dona uns diners a aquesta noia, la noia li tira els diners, diu que aquests diners no el vol, i a partir d'aquí doncs, queda clar el conflicte entre l'alegria que passa, que és l'art, i la prosa de la vida, que és la gent del poble sotmesa a les seves inèrcies de tota la vida. El quadre és aquest. Aleshores, a partir d'aquí, Rossinyol, quan l'estrena, té un gran èxit teatral. Consta que Picasso veu aquesta obra de teatre a la Barcelona del 99 i, a més, es popularitza de seguida aquesta idea de l'artista errant en el context de Catalunya. Val a dir que no és la primera vegada en la cultura europea que es parla d'aquest tema. És a dir, des de mitjans del segle XIX, des de Baudelaire concretament, en el seu poema del vers El timbanqui ja parla d'aquesta vida errant des del punt de vista de la bellesa, de la decrepitud, però en contrast amb la gent jove que encara fa aquest ofici, per exemple, és un poema preciós, però en tot cas, en el context de la cultura d'aquest país i també de la cultura hispànica, perquè l'alegria es tradueix al castellà, representa Madrid, a València, en altres llocs i se publiquen trossos en altres periòdics que no són els de Catalunya, doncs té una, diguem-ne, una difusió important perquè per primera vegada aquí, o de les primeres vegades, es posa en context aquesta visió de l'artista modern. Bé, passant a la figura del clown, que és el que personifica precisament aquesta dialèctica, tenim ja tres visions artístiques d'aquesta figura. Vull dir també que en el moment que Rossinyol comença a plantejar-se la vida dels que van
Caminant sense destí, s'estrena l'òpera de Leonor l'òpera de Leonor Cavallo, de Pallacci, que l'heu vist segurament moltes vegades, que precisament tracta de conflicte sentimental en aquest cas, però molt fortament entre la gent del món de la faràndula. És una obra a la qual Rossinyol no és aliè. Rossinyol no és específicament bo plantejant conflictes amorosos, sempre són un element secundari, important o secundari, de les trames teatrals, però en tot cas sí que aquests enamoraments impossibles i evanescents doncs, també moltes vegades formen part de la seva dramaturgia. Aleshores, l'obra de Don Cavallo no cau en sang buit tampoc, vull dir que és aquest context, en aquest moment, que aquesta idea del pallasso i de la gent que fa la vida anant pel món, que és en aquest turbós italià, és un moment, diguem-ne, que qualla dins de la societat. I per això aquestes obres tenen èxit. En aquest cas, a l'alegria que passa, tenim, ja dic, el cop de puny, tenim el brun, tenim la saire i tenim la troca. I tenim un altre element que jo crec que és important, que és la rulota. És a dir, la rulota, perdó, que és aquest carro tirat per cavalls, és a dir, la típica manera de transportar el circ amunt i avall, i Rossinyol no perd l'ocasió de col·locar-la en el cartell i en aquest retrat que fa d'un artista d'un clon molt més humanitzat. És a dir, aquí tenim dues visions d'artista. L'artista caricaturitzat com el pallasso, amb la carretera que no té fi, sense pràcticament horitzó, i el pallasso sense la màscara, al costat del seu medi de transport, que és la rulota, i aquí darrere tenim l'element, diguem-ne, que caracteritza el de la força bruta, el de les peses. Aquest és el retrat, aquest del mig és el retrat d'un dels actors que porta a l'escena l'alegria que passa, que és Alfredo Sainati, que Rossinyol el dibuixa, és dels últims dibuixos que Rossinyol fa precisament, i que surt publicat a Pel·lícula. Bé, d'aquestes dues imatges, Picasso, des de Madrid, el 1901, a Arte Joven, publica la seva visió del Brun, que no té res a veure amb aquesta visió humanitzada i melancòlica de l'Alfredo Sainati, sinó que més aviat sembla una persona, diguéssim, sense la màscara, tot i que va caracteritzada amb la roba de pallasso igual que el cartell de Rossinyol, però amb una expressió ferrenya, empipada, enèrgica, és a dir, la mateixa expressió, precisament, que devia fer quan entrava els quatre gats, si és que hem de fer cas de la descripció que feia en Plàcid Vidal anys després, quan el recordava en aquest llibre preciós que es diu Els singulars anecdòtics. Diu, quan entrava amb una revolada, entrava per la dintre quan diguem ja sóc aquí. Aquest és el Picasso jove entrant els quatre gats i d'alguna manera aquesta posició així desafiant, aquí estic i això no m'agrada i això no funciona, és la que té Picasso el 1901, quan precisament edita l'Arte Joven, a la revista que edita a Madrid, que precisament el que fa és dir, bueno, publiquem aquesta revista a la qual venimos a la lucha con mucho entusiasmo, con muchas energías, con un tesón que no podrán perdonar nunca los viejos. Madrid 1901, és a dir, el jove que va a Madrid, que va a Toledo de la Greco, que està en contra dels ensenyaments del seu pare a l'escola de l'Ajuntament de Barcelona i del propi Magí Font de Vila, que va ser professor seu, i de tot el que és l'estatus conservador, inclòs el Ramon Casas, que li replica en altres, com ja sabeu. Aquest jove, diguem-ne, es personifica en aquest club de l'alegria que passa, és a dir, del que té la força de l'art, la força de la convicció i la força de la llibertat. Aquest és un element que hem de perdre mai per estar. Bé, en aquest sentit, podríem dir que tenim doncs, un Picasso jove, un Picasso, diguem-ne, en règim, que diríem, un Picasso compromès amb el que és no solament la seva obra, que evidentment és el que té importància, la seva condició d'artista, sinó en aquest moment en donar una visió a través d'aquesta revista que publica a Madrid, germà Francisco de Assis, no em recordo del nom,
Soler, el 1200-1201, i el que vol precisament és construir un element de lluita a favor de l'art, copiant molt i molt i molt el model de Periploma, però clar, d'una manera molt més modesta i molt més senzilla. La revista té molt pocs números, però queda el testimoni de Picasso, de les seves publicacions i dels seus dibuixos d'aquesta revista. Val a dir que el 1901 mateix, Picasso fa una carta a Lutrillo i li demana que li enviï els clixés que ha utilitzat per Periploma dels jardins d'en Rossinó. Diu, deixi'm els clixés, diu, ja intercanviarem materials quan vingui, perquè volem publicar un número pràcticament tot dedicat a Rossinó. Per tant, diguem-ne, aquest passatge d'Arte Joven lliga absolutament amb l'exposició que vam veure aquí, amb aquest quadre tan meravellós que hi està a color, i amb aquest gravat, amb aquest, sí, gravat que surt Arte Joven precisament, d'aquest Rossinó taciturn, en aquest ambient de jardins, de la font, dels xiprers, de les glorietes, que és l'ambient, diguem-ne, decadent que Rossinyol en aquest moment combina juntament amb obres teatrals com l'Alegria que passa. Aquí tenim la visió de l'artista solitari, la soledat de l'artista també la veurem en Rioque, precisament, però també veiem que Picasso s'afanya a posar damunt de negre i blanc precisament aquesta visió com el líder d'aquest modernisme que ell està promovent indirectament a Madrid. La passió rossinyoliana se li acaba al cap de poc temps, però és un moment àlgid en el qual no solament fa gravat, sinó que també se'n passa a pintura, el passa a pastel. I fixeu-vos aquest to blau del rerefons. Ja hem dit diverses vegades que aquest to blau del rerefons és l'inici real de l'època blava de Picasso, primer com a rerefons i després ja com a rerefons que impregna tota una època en què pinta la misèria, la soledat, la llibertat també de l'artista, però la misèria negra en la que moltes vegades viu. Recordeu sempre tant també aquest blau. Bé, passem una mica més endavant i passem en el moment en què Picasso i Rilke se'n van a París. O sigui, la passió de Rossinyol, de Picasso per Rossinyol, s'extingeix cap al 1903. Picasso fa un viatge definitiu a París el 1904 i s'hi queda, es queda al Bateau Laguard, i des del Bateau Laguard, amb amistat amb en Ricard Canals, sobretot, que li fa una fotografia molt única el 1904, que és aquesta que veieu aquí, fotografia que després una còpia en Picasso dedica amb uns amics comuns, però aquesta és la cara d'aquest Picasso meravellat per aquest París que està vivint ja en plena guàrdia artística i amb el Fernando Olivier, després d'haver pres la nòvia en el pintor Joaquim Sunyer, com vam veure l'altre dia. Bueno, pres la nòvia no, ell va anar de l'ombra. No es pot dir que li va prendre la nòvia, però en tot cas que li va festejar la ronda del temps, sí que és veritat, segur que expliquen tots els que estaven implicats en aquesta història. En tot cas, aquest Picasso a París freqüenta un lloc que hi van molts dels artistes al moment, que és un lloc del que diríem avui lleure de les multituds, encara no parlem de les masses, però de les multituds sí, com quan parlàvem sobre en Casas, que pintava multituds, la cultura de masses encara no hi rompen en el llarg. Aquestes multituds que van al circ a esvergir-se, moltes vegades van al circ de Fernando Medrano, que està justament a Clichy, fora Clichy, i és on moltes vegades els pinten escenes de si ho havia pintat Toulouse-Lautrec, per exemple, i altres artistes del Montmartre, i Picasso també pinta diverses escenes de si. En tot cas, i diverses figures. I al final de l'any 4 i tot el 1905 el que fa és sovintejar aquesta idea pintant figures de circ que tenen a veure també amb unes trups que circulen per París doncs, a fer teatre de carrer, que diríem avui, i també té a veure doncs, amb altres àmbits com poden ser aquesta barraca de circ, que justament està al Museu de Barcelona i que mostra, fixeu-vos, no veus el circ, veus la multitud, veus el públic. Això també és una idea que surt molt d'una determinada visió simbolista, modernista, si voleu, postmodernista, però que Picasso practica absolutament.
En tot cas, aquest París de 1904, 1905, 1906, 1907 és un París que també freqüenta, per altres raons, el poeta de llengua alemana nascut a Praga, Rainer Maria Rilke. Rainer Maria Rilke, del qual s'ha dit que és el darrer dels poetes immortals, jo crec que és potser el darrer dels grans poetes del segle XX, deixem-ho així, perquè quan parles de magnituds tan estratosfèriques en el món de la literatura, doncs sempre el segle XX ha donat figures inconmensurables, Rilke sense cap mena de dubte n'és una, i com Rossinyol serà tota la vida el que encarni amb més intensitat poètica, en aquest cas, en la guia de l'escriptor, de l'artista, però al qual el viatge ha esdevingut una constant vital, un mitjà de vida, unint el costat d'anar gravitant per la geografia europea del seu temps, el pols de la balança que li indicava la durada de les estades de palau en palau, de casa en casa, de princesa en princesa, de dona estimada a dona confident. El transitar de Rilke és frenèticament errant tota la seva vida, els que coneixeu doncs, que la figura ja ho sabeu, està a tot arreu, seguir la seva cronologia és encara més difícil que seguir la cronologia de Rossinyol, que ja és prou moguda, perquè Rossinyol deia, quan li van preguntar l'any 15, on te li agradaria viure més temps? A París, a Sitges, a Granada, a tot arreu, però mai de 3 mesos al mateix lloc. Doncs Rilke moltes vegades no eren ni 3 mesos. És a dir, eren 15 dies aquí, un mes i mig allà. És un prototipus d'artista que evidentment acaba amb ell. És a dir, a partir de Rilke, els artistes i escriptors ja treballen d'una altra manera. Ell encara no. Aleshores, aquest transitat de Rilke transcorre, entre el goig i l'expectativa i la intuïció de la descoberta de les ciutats, de personatges, de vivències, d'impressions i a la pràctica fugida de l'indret i de gent un cop ja els coneix. Un déjà vu constant, la perpetuació del qual marca els límits de la vida creativa a la que el poeta es lliura del tot i la vida real contra la qual el poeta lluita en un constant procés de fugida i d'inadaptació. És a dir, és una de les vides més suggerents, en qualsevol cas, i més creatives, més turmentades i més fugideres que ens puguem imaginar. Bé, doncs en aquest París que finalment esdevé inhòstic del Rilke, perquè primer treballa per Rodin, no s'hi acaba d'entendre, després queda subjugat per l'exposició de Cézanne el 1906, i té unes cartes de Cézanne precioses, també la seva muller Clara Westhoff, que fa diversos esbossos de poemes, sobretot la pobresa, la misèria, la soledat, és a dir, és el revers de la ciutat feliç dels bolevars, el que Rilke està escrivint en aquests anys de París. Doncs en aquest moment, mentre Rilke està fent tot això, Picasso està fent les seves incursions en aquest món del circ que ell ja coneix de Barcelona, que ell ja ha vist poetitzat damunt de l'escenari a l'alegria que passa i que ell està experimentant com a espectador directe en el circ Medrano i en els seus voltants. Aleshores, en tot cas, tots aquests elements conflueixen, pensem també que l'òpera de Don Cavallo s'ha estrenat a París el 1902, és a dir, també en aquest primer moment, i Picasso va entrenant-se i va dibuixant en tot el que, en tots aquells elements que li poden aportar a una configuració d'una família de saltimbanquis o d'un conjunt de saltimbanquis, o sigui, ell va provant figures, hi ha una quantitat d'esbossos ingent, resseguit en aquest procés creatiu realment és molt suggerent, però també és molt, una feina molt àrdua. I, en tot cas, el que sí que veiem és la personificació de diversos personatges que coincideixen amb algunes de les descripcions que fa Rilke, el 1207, d'una visió que té, una visió no, una presència que té precisament la trup del Bert Rolland, que li deien, quan ell el seu actual, algunes vegades, però també el seu actual, davant de les reixes del jardí del Palau de Luxemburg, que era un lloc públic de passeig, de festeig, de freqüentació per part dels estudiants de la Sorbona, escenari de molts dels artistes del moment, per exemple, també del pintor Sunyer. Rilke viu allà aquesta trup del Perronet i hi dedica una prosa poètica
que es diu el Satimbaki, sense titular, el 14 de juliol de 1907, davant del Luxemburg, al costat del Panteón, Albert Rollin s'ha instal·lat una altra vegada amb els seus. Té la mateixa alfombra, els mateixos robes ja usades, els mateixos abrics d'hiverns que són s'amunteguen damunt d'una cadira on, d'alguna manera, ell s'asseu esperant el seu moment per actuar. Encara té necessitat d'actuar perquè és com un debutant. Els peus li fan mal i descriu tota la peripècia d'aquest personatge que veiem aquí, que, en el qual Picasso també s'inspira, que d'alguna manera és l'analogia del cop de puny de l'alegria que passa. El cap de la tribu, l'home fort, tot i que aquí doncs, ja està vist com una persona decadent, voltant de la seva família, que són la seva empresa. És a dir, per tant, aquesta relació família-empresa queda molt ben situada també en aquest moment del Albert Rollin, personificat també per Riuquier, perquè de fet estan retratant les mateixes persones en uns espais, diríem, bastant competits. Aquesta pintura... Perdó. Com anem de temps? Aquesta pintura que veieu aquí és un dels esbossos ja molt acabat de la família de Saltimbanquis que després veurem. Però fixeu-vos que aquí darrere hi ha l'escena equestre del circ, que recorda molt aquelles escenes que pintava Toulouse-Lautrec de la Cadivista del món del cavall. Però, en primer terme, ja té molt definida aquesta família de saltimbanquis, que després seran variants, falta la protagonista, aquí hi ha un gos que després no hi és, etc. Però ell va configurant, va modelant de mica en mica aquesta escena. De la mateixa manera que Rilke va modelant de mica en mica els seus poemes, hi ha moltes versions de molts dels seus poemes, molts materials que té en prosa poètica i després els passa poemes, i aquesta que us he mig llegit, és a dir, només mig llegit, dels saltimbanquis de l'Anxet, després reverteix del tot en la cinquena legió, però val molt la pena remarcar aquesta visió, diguem-ne, de treball en paral·lel sobre unes mateixes idees i uns mateixos personatges. O sigui, aquest és el contingut d'aquest triangle que us deia fa un moment. Hi ha una altra obra respecte a Diarrots i saltimbanquis, que és un tema del qual, a partir d'aquests moments, Picasso va practicant, i d'això en parlem una mica més endavant, que ha estat remarcat per Josep Palau i Fabra com a un dels moments de la influència de l'alegria que passa concretament sobre la pintura picassiana. Palau és poeta, com ja sabeu, i de vegades els poetes tenen tendència a, no vull dir fabular, però estirar potser una mica més enllà que altres persones, que altres crítics, el sentit de les obres dels altres. I en aquest sentit, jo crec que la lectura que fa és molt bonica i, a més, és molt lírica. Perquè en aquest quadre de l'any 5, que es titula Les noces de Pierre, de fet, està personificant, està escenografiant la relació entre la Zaira, és a dir, la noia de l'alegria que passa, i el cap de la tribu, aquí vestit amb barret de copa, i morat davant d'aquestes noces, i el Clun, que és qui està enamorat de la Pierret, li envia un petó de comiat. És a dir, aquesta és la lectura de Palau Fabra. Jo crec que és una lectura bonica. Aquí també teniu un altre element picassià absolutament definitori, que és una recreació d'aquell gravat de 1904 de l'Esmorzar Frugal, d'aquella parella, estan asseguts en una taula sense pràcticament res per menjar, que és un gravat preciós, un gravat que la Fernanda Lídia va veure el primer dia que va posar els peus al seu taller, i ha ajuntat tot aquest conjunt de gent, quadre té lectures més àmplies. Però jo volia remarcar la figura del Pierre, en aquest cas, de l'Arlequí, i aquest comiat d'una noia trista, que es veu obligada, entre parèntesis, a casar-se amb l'home ric que l'ha de mantenir. És a dir, la Zaira s'ha de mantenir al costat del cop de punt, perquè si no, no té on caure morta. Ha nascut a la carretera, viurà a la carretera, morirà a la carretera. Per avançar una mica més, tenim un moment clau que, passada tota aquesta confluència, que ja dic de principis del segle, Rilke es retroba
amb aquest quadre de la família de Saltimbanqui, si no ho dic. Però abans volia fer un breu esment, ja em sapeu, en aquesta trobada de Rilke amb la trup de Roland, perquè hi ha un altre element important que descriu en el text, en aquesta prosa poètica de l'Anset, que és el fet de que les places i carrers del París són l'escenari, és a dir, en viu, d'aquest teatre de carrer, dels ambulants, dels firaires, dels clonissantimbanquis que els sorprenen les seves estades parisenques, i que és un escenari molt similar al que escriu també Baudelaire en aquesta prosa poètica de mitjans del segle XIX respecte al vell Saltimbanqui. No us llegeixo perquè és molt llarga, però diu, conclou, diguem, descriu el capdavall del mateix extrem de la fila de barraques, com si tingués vergonya, com si estigués exilat de tots aquests esplendors, els esplendors del joc i de l'espectacle. He vist un pobre Saltimbanqui acabat, caduc, decrèpit, una ruïna d'home adossat contra un dels cantons de del seu refugi, un refugi més miserable que el del salvatge més embrutit de l'espectacle, encara doncs, el tenen marginat en aquest racó. I acaba dient que acabo de veure la imatge d'un vell home de lletres que ha sobreviscut a la generació del qual ell va ser el brillant divertidor, és a dir, el brillant entretenidor. Del vell poeta sense amics, sense família, sense canalla, degradat per la misèria i per la ingratitud pública i dins de la barraca a la qual el món, ui de vist, no pot ni vol entrar. És a dir, aquesta imatge del vell Saltimbanqui, que és la decrepitud total, és la que també coincideix l'escenari amb el que està veient Rilke en aquest moment, que també transposarà a la cinquena elegia. I de fet, aquest grup de saltimbanquis d'aquí, que conté totes les edats de la vida, que veurem també en el quadre definitiu de la família, conté també aquesta figura del vell decrèpit a la qual Rilke es reconeixerà quan redacti la cinquena elegia de Lima. Encara Rilke té un altre poema sobre els saltimbanquis que publica a Noia i a Lleste, a Nous Poemes, que és un llibre cap a 1906-1907, que parla del grup. I parla d'aquest grup de gent com si fossin, diu, com si fos un grup de gent ramassé, és a dir, ajuntat, com si fos un ram de flors, però que ara se'n treu un, ara se'n treu l'altre, cauen, s'adrecen, canvien de lloc, és a dir, reprodueix els moviments dels artistes i diuen que sempre cauen sobre la mateixa alfombra que està ratada, que està vella i que està polsegosa, és a dir, es cauen sempre al mateix cantó. No tenen punt de sortida, només tenen la sortida cap endavant per fugir d'un lloc a l'altre. Passant ja cap a aquest retrobament de Múnich el 1215, tenim un testimoni directe d'una pintora que es deia Lourdes Lazar, que va mantenir una relació sentimental amb Rilke de l'any 14 a l'any 16 i que el va acompanyar en aquests dies de Múnich quan va esclatar la guerra. Rilke va haver de fugir de París, com aquest qui diu, de pressa, va deixar les seves coses, les va perdre perquè el seu llogater les va vendre pel pagament del lloguer que no l'havia pagat, va perdre els seus papers, va tenir una fugida, una sortida molt, molt dramàtica de París l'any 14 i això va ser un dels elements que el va condicionar a recordar la ciutat com estat els primers del dolor. Llavors es trasllada a Centre Europa i en un poble de Baviera coneix el Robert Lazar, que està en un petit hotel on també està ell. L'ho coneixia els seus poemes, coneixia els Noia i Gadiete, se'ls sabia de memòria, i no sabia amb qui estava parlant. Bé, la història és molt bonica, la Lu ho explica en un llibre molt bonic que es diu Veny en Rilke, Camins amb Rilke, que en francès es tradueix per imatge, que però a més és una de les millors traductores de Rilke francès. És a dir, tant si mai troba la lliçó, que si agrada la poesia, doncs realment hi disfrutaran. Lu és pintora, està casada amb un industrial, amb un químic, és un matrimoni doncs, que diguem, va malament, però tampoc és un drama,
però sí que es dona un drama quan ella troba Rilke, perquè llavors el marit la fa divorciar, etc. Això no importa. I el 16 pinta aquest retrat de Rilke, que no he pogut trobar a internet més que tallat. Crec que hi ha el tema de drets per entre mig, perquè fa poc s'havia fet una exposició per primera vegada a Metz, que ja era filla nascuda a Metz. Aleshores, el que fa és acompanyar-lo i descriu precisament com és que van a parar a Munic a viure a la casa de la poeta Hertha König, que era la propietària d'aquest quadre. Aleshores, l'actiu el seu. Una amiga, la Hertha König, que marxava cap a la seva casa de camp, li va oferir el seu apartament durant la seva absència. És a ella que està dedicada a la cinquena elegia, la dels saltimbanquis, cosa que és de justícia, perquè va ser el seu saló on es trobava la gran tela de Picasso, els saltimbanquis que l'ha inspirada. És cert que Rilke havia tractat el tema anteriorment a París, on havia estudiat tots els personatges que es troben a l'elegia i que el quadre de Picasso no va fer més que revifar-ne el record. Aquest món de les fires sempre ha exercit un atractiu especial en ell. En una de les seves investigacions, havia descobert la famosa model de Toulouse-Lautrec, la Gouville, que de vella es prodigava entre els fons, pintors fauvistes. Devem, doncs, a l'Albert Lazar, company i amant de Rilke, entre el 14 i el 16, aquesta situació de temps. Sabem que va viure, van viure plegats a Munic, que la Hertha König, del 14, perdó, del 4 mesos, del juny al desembre del 15, si no em fallen les dades, i que per Rilke va ser, diguéssim, la trobada definitiva amb aquest quadre que ja el veieu aquí en la seva versió, tal com ens ha arribat avui dia. És a dir, teniu clarament definits un paisatge que no existeix, és a dir, un paisatge desèrtic al darrere, és a dir, la representació més evident de la via sense fi dels que fan ruta, el cap de la tribu, el perro lent, la gorra del bufó, el clun, la nena, el nen, el jove equilibrista i aquesta que és la figura femenina inspirada en una de les mallorquines que Picasso també pinta, aquí no hi entraré, però que la figura a part de la tribu, és a dir, la Zaira, fixeu-vos que és la protagonista a part de la tribu, és a dir, la que ha nascut a la vora del camí, la que ha nascut a la carretera, està amb ells però no té a veure amb ells, per tant, és un quadre que d'alguna manera, vist en vertical, el que fa doncs, és remarcar la solitud de cada persona. No es miren entre ells, són una tribu, realment, però no s'hi admiren gestos de complicitat, de relació, d'interrelació. Només aquest clon que agafa la mà de la nena, però poca cosa més, i els altres estan cadascun absorts en els seus pensaments. Rilke, quan Picasso pinta aquesta obra, d'alguna manera és la culminació, o sigui, la redacció definitiva, l'elaboració definitiva del quadre, i Rilke considera que en aquest quadre hi conflueixen de manera indescriptible la tradició pictòrica francesa amb el caràcter espanyol. Jo la frase no l'acabo d'entendre totalment, però sí que és veritat que és una de les primeres impressions que Rilke transmet als seus corresponsals. Quan ell veu el quadre, el Trasllatemps viatgers, entén que en ells, només en ells, mateixos, es tanca aquest misteri del neguit, de la fugacitat, el secret de la vida errant com la seva pròpia vida, ho veiem sempre a un destí en el que la vida i l'art són conceptes pràcticament, absolutament i diametralment oposats i incompatibles. L'opinió que li mereix el quadre l'expressa amb diversos interlocutors que són els seus nombrosíssims corresponsals. Bussejar la correspondència de Rilke realment no és fàcil, primer perquè doncs, sempre surten, cada vegada surten més cartes, en segon lloc perquè en molt bona part són cartes en llengua alemanya, i això doncs, d'alguna manera ho fa difícil, però en tot cas sí que s'ha pogut espigular aquesta impressió que li causa el quadre, per exemple, en una carta al baró Tannbach von Münchhausen,
que diu, bueno, estic a Múnich, total, mentre tant sóc aquí, al pis de l'oferta que anem, davant d'un Picasso bellíssim, família de Sant Dimantis, on París és tan present que de vegades m'oblido del tot, fins i tot de la guerra. Penseu que en aquests dies estava a punt de ser mobilitzat, a més a més. Però fins i tot, mirant aquest quadre, se n'oblida. París hi és present. Per què? Perquè París també és aquesta ciutat de l'isolament, del sofriment, del qual ha hagut de marxar, també cap a un destí més que incert. És a dir, per tant, aquesta incertesa del destí és com una llosa que sempre va passant en aquest riu que cuenta arran per tota l'Europa del moment. Juntament amb aquesta família de saltimbanquis, escriu una altra carta a la Mariana von Goldschmidt, que precisament li parla també de Picasso, perquè he conegut aquesta obra titulada La mort d'Arlequí. Si no fos un tema de circ, no en parlaria. Però aquesta mort d'Arlequí també li serveix per remarcar la importància d'aquesta figura de Picasso. De fet, aquesta carta a la Mariana von Goldschmidt és molt curiosa perquè descriu el quadre absolutament i fa diverses consideracions sobre la seva pròpia teoria de l'art, sobre la figura de Pierrot. Sí. Estimada Mariana, coneixeu aquest Picasso? Caldria parlar que forma part d'una col·lecció, etcètera, etcètera. En aquest moment està a casa de Gasperi, que m'ha escrit perquè el vagi a veure. Si la coneixeu, no n'estaria del tot sorpresa, pintura de Picasso, si la coneixeu. Aquesta reproducció us recordarà perquè són obres de les quals un no es pot oblidar. I a partir d'aquí fa tota una descripció del quadre, és a dir, llarga, que no llegiré, però que acaba dient una cosa molt interessant, que és que amb la mort d'Arlequí s'ha fet l'obra amb la mirada. És a dir, l'obra amb la mirada s'obre, és a dir, i aquí la transposa en aquests dos protagonistes que estan lluny del personatge, com marcant distància, però el que importa és la mirada d'aquest sobre el quadre d'aquest Arlequí que està mort, en posició absolutament asserenada, i diu, s'ha fet l'obra amb la mirada i ara s'ha de fer l'obra amb el cor. És a dir, ara, a partir d'aquesta mirada, hem de dir i hem de pensar quina és l'impressió que ens causa aquesta pintura. Per tant, a partir d'aquesta gran impressió, Picasso escriu, escriu algunes notes i el que fa és, d'alguna manera, recordar la impressió que ha sofert i entre el 15 i el 22, que s'instal·la al castell de Mosó, a Suïssa, Rilke intenta acabar les elegies de Duino, que les té interrompudes des de l'any. No té clar que han de ser elegies, és a dir, que és un format poètic molt característic, perquè l'elegia conté una part d'introspecció lírica, però una part de comunicació d'aquesta melancolia, d'aquest sentiment de comiat, d'aquest sentiment, diguem-ne, de commiseració, d'aquest sentiment de pietat, en definitiva. I és una obra que el té absolutament trebat i no acaba de trobar el moment, ni la pau, ni la tranquil·litat per escriure-la. A partir de la seva instal·lació a Suïssa i en aquest suadissant castell, que de fet és una torratxa molt gran, aquesta és una postal d'època, envoltada de vinyes, penseu que està el cantó francès de Suïssa, cantó del Gaut, o Gut, com digueu vosaltres. I que és un lloc que encara es pot veure bastant igual, tot i que amb molts més arbres al voltant. Ell no té casa, com mai ha tingut, perquè ja dic, va de casa en casa, palau en palau, i és el Werner Reinhardt, que és un grandíssim col·leccionista d'obres d'art i, a més, col·leccionista, la col·lecció del qual es manté precisament a Winterthur, que ho recomano, és a dir, perquè té dues seus, la seu de la muntanya i la seu de la muntanya, hi ha uns 16 anys, uns dies fantàstics. Aleshores, el gran col·leccionista compra la torre, la fa reclar perquè viu que hi vagi a viure, perquè la Valerín, és a dir, la seva amant del moment, li diu que no té estat. Aleshores, i aquí en Mosó troba la pau i la tranquil·litat, també trobarà la dia de la mort, per poder fer dues coses, enllestir les elegies i de cop, és a dir, escriure tot aquest llibre meravellós que són els sonets del Roseu, que és la contraposició de les elegies. Aleshores, precisament,
el 1922, instal·lat allà, és quan, a la llista dels papers que té damunt de la taula, de cop i volta, se n'adona que el que havia de ser la cinquena legia de uns poemes sobre les dones no li funciona i la via del cap recorda una altra vegada aquesta obra del Picasso del Sant Dumantis. Arregla els materials i escriu precisament a la seva gran amiga i confident, Adrià Salomé, diu que ha substituït definitivament aquell poema per la família de Sant Dumantis, que és el quadre més poderós, més vibrant, en el que exalta les figures dignes i derrotades dels saltimbanquis que va pintar Picasso al quadre el 1905. Quedem-nos amb les figures més dignes i derrotades que va pintar Picasso. Així doncs, li diu a l'Alú, els saltimbanquis són també allà. M'havien impressionat tant des de la primera estada a París i des de llavors restaven per mi com una feina inacabada. És a dir, el que veu a París, l'encén, que també coneix el quadre, és a dir, no sé si ho he comentat abans, el que es troba als quatre mesos que viu a Munic, eclosionen finalment en aquesta escriptura de la cinquena elegia. Rilke hi expressa el profund sentit de la vida entesa com un continu estat de trànsit des d'un destí que no pertany a ningú, sinó que únicament obeeix a una voluntat mai no satisfeta. Voluntat del destí, voluntat de Déu, voluntat de l'atzar, no ens ho diu. Sempre en aquesta incertesa. És el seu testament líric i evoca la condició de la felicitat, els morts, les misèries de la guerra, els temors i les angoixes que va patir a París. I evoca també aquell saltimbanqui de Baudelaire, la vella Gullo que va conèixer en una taverna, el truc de Roland, que remet també, en aquest cas, a l'alegria que passa. La fugida de París, ciutat que sempre li va ser inhòspita i molt més des de 1214. Però el poeta ja no és l'home que encara té forces per viatjar i l'home que va transitant cada lloc, cada breu temporada en un lloc, sinó que ell mateix ha esdevingut un vell errant, com els acròbates. Trist. I ells tristos, éssers efímers que malviuen en una estora feta amb el vell. Són màscares de falsa felicitat i fals somriure. Al quadre de Picasso, els acròbates ja no somriuen. Estan seriosos al voltant, estan seriosos i envoltats d'un paisatge erm que ja no és una ciutat. Aquest paisatge erm esdevé un paisatge purament existencial per ell. I assenyala precisament el grup familiar com el símbol de l'aïllament, la incomunicació i el sofriment dels humans. Rilke mai no va aconseguir construir una família. Picasso en va fer moltes, Rilke no. És a dir, Rilke es va casar amb l'escriptora Clara d'Estco, al principi de segle, van tenir una filla, van viure junts molt poc temps, s'escrivien molt, això sí, però van perdre el contacte familiar. És a dir, malgrat tenir una filla, doncs va abandonar la família. Recordem, també, que l'altre artista gran nostre va abandonar la muller i la filla, com a mínim uns quants anys, i si no és perquè va estar molt malalt a les portes de la mort en 99, segurament també hauria acabat tombant per aquests mons de Déu, per aquests jardins, aquí se'n parlen, perquè pels jardins igualment, però sense la família adosada a no portar. Però aquest principi d'errància i manca de família, aquest aïllament, és el que Rilke sap per si mateix i és el que sap llegir en aquest quadre. Per tant, estem en els temes dels principis. Jo el que vaig fer a partir d'aquest, bueno, des de del panorama de la incertesa i de la mort, el poeta es pregunta també, suposo que recordar la relació amb Noel Berlanzat, amb la qual va tenir una relació sentimental, també de caràcter molt eròtica, com diuen alguns altres poemes que va escriure, es pregunta en un text que es titula Carta en Jean Gabriel, per què devem girar al voltant del propi sexe per acabar penetrant-hi com els acròbates i els trapecistes. En aquest sexe tan vell, on errem, però on avancem en pentes i ens precipitem en el buit abans de ser-ne expulsats per força. És un passatge també de caràcter molt eròtic, a parer meu, però també planteja la relació amorosa, afectiva, entre els éssers que acaben sent finalment incomunicats, com podeu veure també en aquest quadre. Jo, des de la lectura que em vaig fer l'any 77, en un breu assaig,
Vaig també considerar i adonar-me que la cinquena energia és també un testament, un al·legat o una justificació de Rilke sobre la seva vida, la seva pròpia vida i la vida arran dels artistes i dels poetes, al voltant dels quals ens recorda que la rosa de la contemplació floreix i es desfull. És un text que jo penso que l'he de llegir, puc, breument, perquè veieu el sentit d'aquest periple. És una elegia que no és llarga, però no llegiré sencera. Fixeu-vos que es pregunta per cada identitat de cada personatge i després fa les seves consideracions. Diu, cinquena elegia dedicada a la senyora Certa Kenick. I comença amb una interpel·lació. Però qui són, diguem, aquests rodamons, una mica més fugaços que nosaltres mateixos, que des de petits retorça, per amor d'aquí, una voluntat mai no satisfeta? Així, tot els cargola, els doblega, els lliga i els sacseja, els llença i els torna a agafar. I com des d'un aire oliós i llist, cauen sobre l'estora ratada, desgastada pels seus salts incessants, aquesta estora perduda en l'univers. Estesa com un apòsit, com si el cel del suburbi hagués d'endar la terra. I tot just han arribat, palplantat, s'han exhibit, el seu ser, ser allí, la majúscula inicial. I la mà, sempre inevitable, torna a sacsejar com fent burla aquests homes, fins i tot els més sapats, com feia August al forn, a taula amb un plat d'estany. August al forn diu que doblegava els plats d'estany a taula. Fa aquest cim. I al voltant d'aquest, al centre, la rosa de l'espectacle floreix i s'esfulla. Al voltant d'aquesta mà de morter i pistil, tocant el polsim del seu pol·len, torna a fecundar el fruit irrisori del desplaer, sempre inconscient de si mateix, el desplaer que brilla sobre la fina superfície amb un fals somriure. Mireu el forçut, pensit i arrugat, el vell que ja només pot tocar el timbal, encongit sota la pell enorme, com si abans hagués contingut dos homes, un dels quals ja fos el cementiri i l'altre sobrevisqués, sort i a vegades una mica perdut en aquesta pell lliure. I el jove, l'home, com si fos fill d'un clatell i d'una monja, fort, farcit de músculs, de músculs i d'innocència. I vosaltres, que una aflicció encara petita us va prendre un dia per joguina en una de les seves llargues convalescències. Tu, noiet que caus, 100 cops al dia, el cop sort, com només els fruits encara verd coneixen de l'arbre alçat en comú i que més ràpid que l'aigua conté en pocs minuts primavera, estiu i tardor, tu caus desplomat sobre la tomba. De vegades, enmig d'una pausa, intenta brotar de tu una mirada amorosa cap a la teva mare, rarament afectuosa, però esperta en el teu cos que plana i consumeix aquesta tímida expressió apenes esbossades. I l'home torna a picar de mans per saltar i abans que un dolor es faci en tu més evident al costat del cor sempre accelerat, la cremola planta dels peus s'avança al salt amb dues llàgrimes vives, aviat furtives dels teus ulls, i tot i així, a les palpentes, el somriure. Àngel, prel-la, recull la llarga remeiera de les flors diminudes. Fes un gerro i conserva-la. Posa-la entre les alegries que encara no se'ns han obert, i en una urna gentil, exalça-la amb la florida ornamental amb la inscripció, suplició s'altra. I després tu, preciosa, a qui les alegries més desbordant han passat, per sobre sense dir paraula. Potser el teu serell és feliç per tu, o la seda, verd metàl·lic que et cobreix els pits joves i turgents, se sent infinitament consentida i no falta res. Tu, fruita de mercat exposada sempre diferent, sobre totes les balances oscil·lants de l'equilibri, fruita de l'equanimitat alçada sobre les espatlles. On? On és, doncs, el lloc? Jo el porto al cor. On ets encara lluny de poder i continuaven desprenent-se l'un de l'altre com animals mal acoplats? On els pesos són feixucs? On els plats ballen encara sobre els bastons que es van continuant girant? I tot d'una, en aquell lloc fastigós de sobte, en l'espai indescriptible,
on el pur massa poc es transforma incomprensiblement en aquesta massa molt buit, on el compte de moltes xifres dona el resultat de cap xifra. Places o places de París, escenari infinit on la modista Madame Lamour capdella i descapdella els camins sense repòs de la terra com cintes inacabables i en fan els llaços, farbalans, flors, escarpeles, fruits artificials, tot tenint de colors falsos pels barats barrets de l'hivern de l'estiu. I no llegeixo més perquè em menjaria tot el cortis. En aquesta elegia, fixeu-vos que hi ha tot el que he dit abans. Paraula a paraula, frase per frase. Per tant, aquest triangle jo crec que és un triangle que es pot construir, que es pot continuar disfrutant i que es pot continuar, per què no? L'Arlequí, el circ, els comedians, els equilibristes, els clowns, són una constant temàtica en la pintura de Picasso. El cubisme picassià tracta igualment aquestes figures i a l'època clàssica també sorgeixen obres tan arquetípiques com l'Arlequí i alguns altres. Aquí tenim, per exemple, aquest quadre també molt paral·lel a les noces de Pierret, que es diu el de Benagil. El de Benagil és una de les tavernes de Montmartre, el quadre és de 1904. Aquest és l'autorretrat del mateix artista i aquesta és la Germaine, la dona del pintor Pichot, la dona per la qual es va engegar un teatre en casa Gemmes. I vull acabar amb aquesta figura de l'Arlequí dels anys 70, dona i Arlequí, una dona amb tota la seva sensualitat picassiana i un Arlequí amb el farcell al coll que se la mira dient haig de continuar el camí, és a dir, no et puc fer cas, contra mi incomunicats, que és d'alguna manera una lectura final. Però per acabar, ho vull fer amb una última pinzellada. Recordem l'Arlequí. Recordem l'Arlequí que Picasso va regalar a Barcelona en 1907 diguéssim, com a homenatge a la ciutat, perquè fos penjat a la ciutat de Barcelona. Recordem que aquest Arlequí és la figura del Leonid Massin, que era el protagonista dels ballets russos de Diaghilev, que és com Picasso el pinta. Per tant, tenim aquí doncs, una continuació al llarg del temps d'aquesta temàtica, que ja he dit que Picasso va repetint, però amb la característica que aquest protagonista d'ulls melancòlics que el Museu Picasso ens va deixar per l'exposició dels Museus de Sitges fa 2 anys, com a préstec molt especial a la pintura dels realismes, doncs el protagonista va estar aquí, al Palau de Maricel, el 1918, de visita, quan també estava amb els ballets russos, perquè molt probablement Utrillo, que sempre l'acabem trobant per tot arreu, el 1917 li devia comentar amb en Picasso, que el guardava aquella relació, una certa relació d'amistat, que estava fent una cosa molt important a Maricel, que estava construint un palau per les arts i que l'havia de veure. I en Picasso no va venir perquè es les altres tenia, amb el Raco Cova i amb la companyia, però en Massin, que era un home inquiet, per les raons que fos, va arribar a Sitges, va venir a Maricel i va firmar el llibre de firmes per seu salari. Si no, no hauria atrevit a dir-ho. Bueno, m'ha semblat que era una pinzellada d'aquelles que el gat hi pot passar la cua, però que era bonic de comentar-ho justament aquí a Marisa. Gràcies a l'Arlequí del Ríos. I acabo. En aquesta exposició cal reconèixer que el punt d'inflexió es produeix amb el cor dels saltimbanquis, que és on conflueixen la visió picassiana i la interpretació de Rilke sobre la ciència humana i el pas per la vida errant, la precarietat del grup humà que s'esguarda aïllada en l'aire interrogant, el gran terrer de fons, lluitat per les pinzellades magistrals que representen acròbates i públic. Com a conclusió, l'alegria passa per uns, mentre que els altres segueixen la vida errant, que és, al capdavall, la de la solitud dels artistes i dels poetes. Moltes gràcies. D'una manera lúcida, il·lustrada i contextual, el fet de que
una obra té vida de la mateixa manera que els artistes tenen mort. I tots sabeu que un museu no deixa de ser sinó la primera tomba del nòmada, d'aquell que es mou. I per tant és tasca dels investigadors i dels artistes de tornar a donar vida. I és exactament el que precedeix i que el que jo he fet aquí, que és un cop mort Picasso, des de dins del museu, posar un seguit d'actors i revitalitzar a través del nou llenguatge creatiu, revitalitzar l'art i adreçar-nos directament a Picasso. La peça que ara us donaré lectura precisament és una carta i es titula Senyor Picasso, carrer Montcada 15-17, Barcelona 3. La tomba que revitalitzem. Va ser l'any 1981, per tant ara fa una mica més que de 40 anys, que el grup de teatre La Gàbia, amb Ivet Bigatà de direcció, va presentar l'obra aquesta, no gens menys que el Festival Internacional de Teatre de Sitges. Va ser en aquella ocasió que entra el públic, que hi havia el poeta Joan Brossa, aquest s'aixecà i aplaudí entusiasmat. I el Ricard Salvat, professor universitari d'Arts Escèniques i que en aquest moment era el director del festival, va obsequiar a la jove directora amb un collaret de la ceràmica de Sara Delos, que recordeu bé, que imitava amb les pinzellades l'estil de Picasso. El Brossa, quan vam acabar, em va dir que havia trobat en mi, aquest jove de 27 anys, el mateix que ell havia fet a la seva joventut posant en moviment una tria d'obres de Joan Miró a la seva poesia escènica. Jo vaig haver-li de confessar que, en efecte, afillat com era de Palau Fabra, havia provocat, havia assajat de donar un tot en el teatre més naturalista, realista i psicològic que en aquell moment es donava i que el propi Palau interpretava en el seu cèlebre assaig en moviment el homenatge a Picasso, que s'havia representat a la Barcelona Pop, igual que nosaltres el representàvem a Sitges i posteriorment en el Teatre Regina. Estem en l'any 1981, una edat mitja que tots vostès recorden i van viure en ple moment de la transició política. Aquesta obra, que va tenir la seva preestrena, no gens menys que al teatre d'una obra social a les afores de Barcelona, perquè es va fer un concurs a través de la Caixa per donar un pas a la professionalització de la gent del teatre i assolir un seguit de guies. El primer públic que va veure aquesta obra eren cecs i sords i, per tant, una obra de teatre text va adquirir una magnitud absolutament onírica i dona un ple sentit a la peça. De la mateixa manera que aquí parlàvem de la figura de la rància i de la figura del saltimbanqui i de la gent del circ. Condició social, la del teatre, que la vida política ha procurat d'integrar en el seu interior, de manera que quan aquesta obra de la setmana vinent sigui representada amb una lectura dramatitzada en el Museu Picasso, hi haurà una lectura de signes. És interessant això perquè la figura de l'Off és la figura que nosaltres acabem sent. I en aquesta peça, la figura del nomadisme no és tant l'artista
com el públic que visita el Museu Picasso, que són els nòmades. Aquí hi ha el capgirament. Passes de ser la metàfora pròpia del que és l'espectador a ser l'autèntic intèrpret d'una representació. Per això agraeixo a l'Emmanuel i jo, el director, que em convidés a posar de nou en escena aquesta peça, perquè aquí trobem d'alguna manera aquest sentit i validesa de que, com diu ell, no hi ha un museu si no hi ha un públic, i aquí no hi ha teatre si no hi ha espectadors, siguin en la condició social que siguin. Aquesta obra va ser construïda amb un mètode ben particular propi de l'època. Va partir que els 7 actors van sojornar durant pràcticament 3 mesos en visites contínues a dintre del propi museu. I un cop a la sala d'assaig, ells van traslladar l'experiència emocional, no intel·lectual, que havien viscut a dins del museu. I jo vaig traslladar aquest museu com si fos una caixa teatral. De manera que vaig ser convidat a escriure el text en directe, tal com practicàvem en el teatre fora del teatre i en el museu fora del museu, o bé dins, en unes hores d'investigació que jo feia a casa, amb hores dedicades a la lectura del Picasso escriptor i, a la vegada, copiant i retallant fragments i incorporant-los a dins i traduint el Picasso del seu text escrit en català en francès, en castellà en francès, en català. Per tant, podem considerar que aquesta obra és una obra d'emmetjaments, és una obra construïda in situ i no és una obra, per tant, de teatre escrita en la caixa mental d'algú assegut, sinó participada. L'acció es constitueix, per tant, amb una mena de partitura, que és a la vegada una partitura visual, és una partitura gestual i és una partitura vocal. I es construeix una narració temporal en el qual l'espectador, igual que el visitador en el museu, es converteix en algú que queda posseït per aquesta figura externa, de la mateixa manera que Picasso crea el llenguatge a partir d'alguna cosa que passa en l'exterior. L'esclat d'aquesta obra està sostingut en un tempo i en un món que podríem dir-ne del somni despert, de la il·lusió poètica, com abans hem vist, i es produeix en el desplaçament que hi ha entre la realitat i la representació pictòrica o literària com a còpia. De tal manera que es produeix el mateix fenomen que Picasso faculta quan fa la còpia del Velázquez en l'obra de les Menines, que és una còpia perquè hi ha una reinvenció. Estem de ple a l'anomenada en aquell moment i ara encara més a la societat del coneixement, en el que la fatalitat històrica o la fatalitat política queda alliberada de la seva formalitat i del seu protocol. Això passa en el teatre, com s'esdevé així mateix en el model artístic. És així que vaig transformar les pinzellades festives del Picasso de vacances en un període d'estiu, quan pinta les Menines, en frases i jocs verbals, a partir dels textos de l'artista a la seva obra, L'Edge va també per la què, i també a l'altra obra de teatre d'ell, L'Edge petit filla. Podria notar aquí l'esperit del joc i l'esperit de la innocència. Aquesta obra, com abans he comentat, estava escrita amb una trup que anaven a fer teatre voltant pels pobles de Catalunya, una trup,
que estava escrita conjuntament, per tant era teatre no de teatre de text, sinó teatre viu, i que s'emmatxava de les experiències dels uns i dels altres. En ordre cronològic, el museu, ben en canvi, està constituït com un edifici, amb uns funcionaris, amb un ordre cronològic i amb una disposició dels quadres, amb un dins i fora de la pintura. És aquí on Pierrot, les menines i altres personatges actuaran en present. L'obra s'havia presentat també en altres punts en plena transició política. Situem-nos en l'any que estem esmentant, el 81, Picasso, en aquell moment, provoca una autèntica adhesió perquè és el símbol de la cultura progressista i moderna. La seva popularitat justament és la que havia portat en el grup a triar una lectura que fos oberta i que es transformés en una eina per a la renovació pedagògica. De manera que aquest teatre no estava pensat perquè fos representat al Teatre a la Italiana, sinó perquè anés en gira, en teatre d'acció, i actués a davant del públic infantil, recuperant aquest esprit lúdic del joc, del circ i de l'activitat que supera el teatre narratiu, realista o situacional. Veureu ara, molt ràpidament, com hi ha una espinada narrativa en què es creen diverses situacions i escenes. De bona entrada, el tumult que es provoca en el públic amb la càmera fotogràfica. Curiós, quan en aquell moment només prenien fotografies, no pas els turistes, sinó els periodistes. Avui el tumult amb les imatges, prenent imatges, és 40 anys més tard, dominats per la tecnologia, sorprenent. Són a la vegada aquest primer públic que hi visita, són a la vegada estudiosos i crítics, i són transformats per allò que estan veient. D'alguna manera la peça, per tant, és com un procés, que en podríem dir-ne, de transformació iniciàtica, tant en quant l'espectador que va veure les obres, el visitador del museu, té una experiència transformadora, com és tasca de l'art i de la poesia. Ja sabeu que Picasso mateix s'havia fet aquest comentari més d'una vegada, a diferència del que podria ser el cubisme interpretat per un esteta francès, aquella peça d'art negre que li serveix de model en el cubista francès, però Picasso, en canvi, allò és un ésser demiúrgic, alguna cosa que està viva per un andalús que transcendeix el sentit de l'aparença, com també li passarà a Joan Miró amb la seva Revolta de l'Espriu. També aquí hi ha un fet significatiu que hi veuran, que serà tractar els personatges com arquetips, i veuran també el tema de Picasso i els animals, el viatge a París, l'època blava, els títols i les mesures, les menines, el ball de les torres, els paradigmes, el capdavall, tot això es converteix en un joc verbal, la mateixa relació entre Rilke i Picasso que acabem de veure. El grup La Gàbia acabava de representar poc abans amb una aposta clara per el llenguatge i la radicalització del llenguatge, obres de Samuel Beckett, Totit, Antoni Artaud, Vitra, Hanke i, entre els nostres, el poeta J.D. Foix. Recordem, finalment, que quan aquesta obra va ser posada en escena, ja no solament Picasso no era viu, sinó que tampoc s'havia abolit la censura. I aquesta obra, administrativament, en el document que vaig trobar, encara portava el segell. És, per tant, un camp a la llibertat.
Quan porti algú que porta la llotja, quan creieu que porti 30 minuts, m'aviseu. El temps que no voldré fer-me massa llarg. Bé, som-hi. Com que diu, hauríem de tancar els ulls i escoltar la peça per tal de que la nostra vida es transformeixi en una caixa teatral. És així, i això està escrit per ser representat. Diu, una ombra blanca, primer moviment, una ombra blanca travessa l'escena d'esquerra a dreta per sobre del marc de l'escenografia. Segona escena, entra el guardià del museu, obre les portes i encén els llums. Entra un grup de turistes, de feners, que comencen a disparar els flaixos als racons de l'exterior del museu. Seguint els passos del ritual, compra d'entrada, guardar els paquets, estripar l'entrada, entrar, el guàrdia es desdobla diversos personatges i els turistes entren. Ara aquí no aniré acotant cadascun dels personatges perquè seria massa extens, però heu d'imaginar el turista 1, 1, 2, 1, 3, el guarda 1, 1, 2, 1, 3, i s'omple el seu moviment. Turista 1, xafen xuxos i fan traus. 60 pessetes. Jo et flic que flocs que duc. La bossa, si us plau, ja té presses grocs. Li donen un número i després el pot passar a buscar. Tot dret al fons. Elàstics blocs, si es mullen i es taquen, fan fàstic. No, no ho tenim. És a Madrid. Passi, passi, xitxarel·lo, faci moixoni i camini. 60 pessetes. Per un escapulari van donar-li picotí de carquinyol. Faci el favor de deixar la màquina de retratar el senyor d'abans. La màquina, si us plau, per un escapulari van donar-li picotí de carquinyol. Tot dret al fons, passi, passi, xitxarel·lo. Tinc tanta set que a les 5 tinc son, 60 pessetes. Et demano estant i en surts amb corda. El carnet, si us plau, està caducat. Per aquesta vegada, passi, 15 pessetes. Tinc 5 fills, tísics i prims, i amics íntims, 25. La màquina, si us plau, en quin tinter té tintanton, tot dret al fons, d'anar als nuvis amb un omnibus gairebé l'àvia sua, amb ciències i càrites. No sé res jo, demani-ho a informació, si no m'aturo, perdo l'oremus. Teta tonta, tanta tinta, Xina, 60 pessetes, tonta. En quin tinter té tinta en ton? La bossa, si us plau. Aquest estúpid ha escupit en un tupit, està tupit. Menines? Jo no en sé res, demani-ho a informació. A qui li piqui, que s'ho rasqui, ho pot ben dir. Senyoreta, la bossa i el bocata, ves que no se'n basqui. No, no es preocupi, si té basca, busqui qui el refresqui. Al fons, tot dret, ho diu, W-C. No es trenqui la closca quan rellisqui, ni vostè, senyoreta. Els guàrdies preparant, surten i preparen l'escena per al quadre següent. Ja ho veieu, que és joc verbal, joc de pinzellades i el descobriment que Picasso va fer-nos els poetes de la generació anomenada dels 70,
preocupats pel que en dèiem el fet de la textualitat i el signe. I, per tant, és l'estudi en equivalència amb la creativitat. Entrem al museu. Diferents sales amb característiques diferents. Primera sala, els visitants es miren els quadres respectuosament. A la segona sala, admiren el quadre de Ciències i Caritat. A la tercera, mostren el seu cansament degut a la calor. A la quarta sala, es fixen en els crèdits i citen els noms dels quadres. La Riera de Sant Joan vist des d'una finestra, un català amb barretina i altres sabons, la Mula, retrat de la mare de l'artista, i a la cinquena sala continuen mostrant el seu cansament i decideixen de marxar. Un dels visitants, entusiasta, els torna a cridar: «Ei, que marxeu, vosaltres?». I aquí comença la quarta escena, quan hi han vist, estan cansats i tornen. Quarta, els visitants tornen. Comencen una discussió entre ells i el visitant que els ha retingut. I ara, en aquesta escena, no està viu, però són 7 personatges que es van multiplicant. Són visitant 1. Estem cansats. Volem marxar. A més, mira, els quadres estan molt apilats. No es pot veure res. Ja m'hi faig, però amb els museus jo no puc. Un museu és un bosc amb llaunes. Un museu és una llauna. Està construït per conservar. Però què poden conservar els conservadors? El que us falta és una mica d'imaginació. Si vingués el cavall de la sala del costat, per exemple, què diria el cavall? El cavall diria rrrr. I si vinguessin aquests de París a ballar per aquí, ompliríem aquesta sala de fanalets, ballaríem i seria un embalat. Vol ballar, mademoiselle? Això. I per l'altra punta sortirien les menines. Sí, i els meninos. Passet per aquí, passet per allà. I llavors apareixen tots aquells de l'època blava, aquells que no fan més que plorar tot el dia, i ploren tots els visitants. Ploren ridículament. Les pintures de la infància, totes plenes d'animals, el toro, per exemple, i després el gat. Sí, el gat. El gat? Els quatre gats, això. Tots els gats amb una cervesa a la mà. Tots els visitants, com si s'hagués fet de nit, marxen com gats. Escena cinquena. Apareix una fada amb un metre plegable a la mà. Introdueix els visitants a una dansa màgica segons la qual, manipulant les diverses formes que es poden fer amb un metre, la fada s'emmarca i ensenya de quina manera els personatges poden sortir dels quadres. La darrera figura que fa la visitant número 6, que ha entès el joc, és un vaixell que simbolitza l'anada i Picasso, l'anada i tornada de Picasso a la Corunya. La fada desapareix. Entrem en una nova escena. 6. És un diàleg entre un noi i una noia. Per exemple, diu el noi, un arbre, li diu a la noia, i li dona un mirall. Un arbre, la noia, al costat de l'arbre hi ha l'altre. Al costat de l'arbre hi ha la cabra. Li dona una cabra feta de filferro. I al costat de la cabra, al costat de la cabra hi ha una nena que guarda la cabra.
amb un guix vermell, li pinta les galtes. Bé, ara hem de trobar un dibuix per cadascú. La nena és rodona i dibuixa un quadrat a damunt del cercle. La cabra és quadrada, dibuixa un quadrat en un altre plafó. I l'arbre mostra el mirall. L'arbre és un arbre. Encara el mirall, el públic. Per exemple, i ara, aquest. L'arbre, la cabra, el quadrat, el rodó. Se sent un crit d'ocell. El noi i la noia se'n van. Apareixen successivament quatre ocells que mantenen un diàleg de crits entre ells i els gats. Apareix una noia rient, sent avui, i voltant, embolicada amb un gran llençol blanc que tapa els ocells a mida que va desembolicant el seu vestit. Queda un taló blanc tallant i l'escena i una noia al davant. La noia mimant jocs infantils i plantant agulles d'estendre el llençol, diu la noia. Ha parat a ploure i ja podem jugar. La branca del parer ha fuetejat el gran pilot de núvols i la punta del peu de la sabata de la palmera ronca rupida sobre les estovalles com rata que s'espluga. Anem a córrer com unes boges i emportem-nos totes les flors, les roses i les morenes, les dolces i les amargants, les tendres i les dures, de pedra i de cotó, amb oli i amb vinagre. El llençol cau a terra i arrossegant-se va marxant, amb tinta xina, sense fer faltes d'ortografia i amb 45.000 comes. La noia desapareix tot dient la frase darrere. Els savis, no? No ho veiem, com en el text hi ha frases, situacions i collage, de Picasso. Aquí no hi ha la invenció del text, és una situació que es va creant i Picasso està aquí dintre, ho acaba de dir. 9. Un llum il·lumina el gat que hi ha darrere de l'estructura. Però saben que Picasso, igual que Miró, estava fascinat, no?, per la, a través de Foix, per la poesia provençal i per el sentit del cor, no?, com Miró, Miró, el sentit del cor, de Papasseig. Picasso agafa la força literària en el que és el món del barroquisme, que és el punt extrem on la cultura del joc verbal es troba amb l'alta cultura literària que fan els creadors. El gat. Aquí i aquí hi ha el gat que ha pres entre dents un dels ocells del niu amb la bola i l'estrangula amb les urpes i se l'emporta darrere el núvol llimona volat amb mantega fosa del pany de paret fotut per terra pel sol cobert de cendra. Mentrestant ha aparegut a poc un cavall. El cavall. Un dia vaig agafar el seient i el manillar. El vaig posar l'un damunt de l'altre i vaig fer el cap d'un toro. Molt bé. Però el que hauria d'haver fet després era tirar el cap del toro, llançar-lo al carrer, al riu, a qualsevol lloc, però tirar-lo. Aleshores hagués passat un treballador, l'hagués recollit, hagués pensat que potser amb aquell cap de toro podria fer un seient i un manillar de bicicleta. I ho hagués fet, hagués estat magnífic, és el do de la metamorfosi.
i la metamorfosi. Per un costat entra una noia vestida de mariner amb una espelma encesa a la mà. Per l'altre costat surt un home amb una espasa a la mà que es transforma en un toro. Clava l'home l'espasa a terra i s'acosta. I el toro diu: sols l'ull del toro que mor a l'arena i veu. Sols, això ho diu el toro, eh? Sols l'ull del toro que mor a l'arena i veu. I caça. No el toreu. Toro en Picasso. El que mor i que hi veu. Baixen dos plafons on han estat pintats dos fragments de les manines. Se sent un soroll de trens i els sons de l'andana que es van transformant en sons de París. Ciutat. Gent diversa que passa amunt i avall. En primer terme, dos pintors que acaben d'arribar, atabalats, proven d'orientar-se amb un planell. M'han dit que havíem d'anar a Montparnasse. Montparnasse, Montparnasse, és aquí, no cau gaire lluny. Aquestes ratlles potser volen dir els tramvies. Hauríem de saber quin és i on s'agafa. Ens en sortirem millor si ho demanem. Què vols que demani si no ens entenem bé? Tampoc és tan difícil fer escriptura amb les mans. Ves, t'espero aquí. El pintor 2 surt. El pintor 1, melancòlic, es fa una tanca amb l'equipatge i amb molt de respecte disposa un mollo damunt una maleta. I apareix la model. A dins de la maleta, mentre s'està esperant en el mig de la ciutat. No a l'estudi. Model, el blau. El blau, l'azur, el blau, el blanc, el blau del rosa, el blau lila, el blau del groc, el blau del vermell, el blau llimona, el blau taronja, el blau que traspua del blau i el blau blanc i el blau vermell, i el blau de les palmes, del blau llimona dels coloms blancs, amb gessamín al cap, amb grans cans verd, amb ella maranta. El pintor se'n va i entra en diàleg. Res. M'he anat quedant embaladit en coses meves, els colors. Quina ciutat! Els carrers són bruts com Barcelona, però hi ha tant de color. Arreu hi ha cartells, homes sàndwich, dones amb vestits clars. Jo només sento pixats de cavalls barrejats amb olor de benzina. Tot es mou. Crits al carrer, gent que mira, traginers, cotxers. Cotxers que reneguen amb la seva llengua. I del tramvia, què? De. No sou d'aquí? No som d'aquí. Època blava. L'embriac canta tot sol i apareix ell mateix com una figura de l'època blava. I ell continua el seu monòleg. El que hem de fer és anomenar les coses. Vull dir un nom. Hem d'anomenar les coses pel seu nom. No vull fer un nom com qui fa un nom. Anomeno l'ull. Vull dir, dir peu, anomeno el peu,
Dimar, ventre, anomeno el cap del meu gos sobre els meus genolls. Trobar la manera de dir ja n'hi ha prou. Anomeno els genolls. No vull pintar el nu de cap a peu, sinó arribar a... arribar a... arribar a anomenar. Això és el que vull. Això és tot. Amb una paraula n'hi ha prou quan es parla d'això. Ja n'hi ha prou. Aquí una mirada i el nu ens diu sense frases. L'escena de la senyora Canals serà l'escena següent. Aquí hi ha un moment que surten esmentats títols de quadres i les mides. Vaig avançant per no allargar-me. I entrem en un moment on en el corol·lari museístic es despleguen al costat dels dos baixants que hi havia de les menines, dos més que ho acaben complementant, es treuen cadires, s'alcen diorames. Entrem en els darrers moments que les faldilles de les menines s'aniran movent per dintre. I ara aquí hi ha un petit diàleg entre dues menines. Quina olor més bona que fas! I quins ulls més ben pintats, i quines ungles, i quins llavis, ja sé on vas. O vas a ballar o fas festa. Ni una cosa ni l'altra, oi? Vaig a fer-me un retrat, li diu la infanta a la menina, a la gentil. Vols sortir? Ja sí. M'hauria de canviar el vestit. I ara entra el pintor. Pintor. Si jo copiés les menines, em diria: què et sembla de posar aquesta una mica més a la dreta o una mica més a l'esquerra? Ho faria a la meva manera, oblidant Velázquez. Canviant de lloc un personatge, canviaria la llum. A poc aniria pintant unes menines detestables per al copista d'ofici. No serien les menines que ell creuria haver vist a la tela de Velázquez, però serien les meves menines. Menines. Besava les menines, acariciava les menines, passejava les menines, alimentava les menines. La infanta: on està la dama que tant l'hem buscada? I la menina 1 li diu: sota palacio que pren xocolata. Menina 2, i amaga els melindros sucats en xocolata dins la butxaca. La infanta: cambra sota cambra, qui emporta la seda? Menina 1, de quina seda? Blanca i vermella, a quant va la unça? 6 truquets. Jo em quedo aquesta pel meu amic marquès. Jo em quedo aquesta pel meu amic marquès. Pintor. Torna a entrar. Pinta les faldilles. Molt bé, molt bé. Miri el fons. Així, molt bé, molt bé. Abaixi l'ull esquerre i pugi al dret. Que afavorida. Quina cara més gentil. Quin rostre més expressiu. Colori la flor que parla de pagaré. Ja està, diuen els tres. I entra el bufó, fent un gran soroll de del personatge, el bufó. Ja està, ja està, ja està. Vinga, anem a la guerra. A la guerra de la casa. Àngels de pa sucat amb oli, rates que retorins, dins de sucre cremant matins de gerra. La vida que passa s'acabarà dels llençols. Ja està, ja està, ja està. La vida s'amaga per anar a mi les barracs. La vida és bonica, amaguem-nos-en. La roda de gires descorda el vestit i ensenya els ulls sota la pedra. La colometa, estima la colometa. Diu-li, doncs, rosa tremolosa, l'aurora d'aquest vespre, explica'ns i fes un riure. Treu-les les noses, deslliga els accessoris, juga amb les pistoles.
I aquí, va anar a la fan de les manines i es provoca tot un accident de la història, tal com és el quadre de Picasso, l'escriptor de l'Elàstics. Una petita carrera a damunt de la història, no una còpia, sinó contra la història. No m'hi entretinc gaire. Ràpid, diu, hem rebut, jo veig que rius es riuen. Ells ens han fet, i ells ens han fet riure de bo. Arrenquem tots aquells ulls dels nostres vestits i amaguem totes les nostres mirades a les nostres mans. Representem una dama, posem un punt la seda davant dels ulls i disfressem els arbres. Tu seràs el naufragi, tu seràs el llarg, jo seré la lluna. Jugant a la gallina seva. Digue'ls a les mares que treguin els seus fills i els pengin tots a les estrelles i les petxines amb les potes i que ens les llencin amb collarets de perles i que les vaques desfilin fent ganyotes. El pecat pot més que la guia, la por pot més... La por fa més lleig que el dimoni, qui no té seny té fred, es va allargar com un quadre i surten les columnes. Menina 2. Mira clar, la mar plana neva dalt de la muntanya. Menina 1. Mira la mar de dalt, la mar que està en... La mar és un cadastre de peixos i de fulles que fan de faldilla. Infanta, mira amunt, a la mar amarrada del cel, enganxa-li un ou passat per l'aigua. Menina 2, mira tot el cel, a la mar és una boca de vidre, sense boca d'aigua. Menina 1, la mar o a la mar, o la mar és un immens plat d'encien. Amb anells en un restori i vinagre i una pols de sal i pedra. Menina, s'infana de primitó, que eren tots el dolor. I el cacà. La pintura és cega. La pintura és pipicega. La centura és cega. La gantura és gasega. La pintura és sacanga. La pintura és pitonada. La pintura és segant. La pintura és segamà. La pintura és senanà. La pintura és la mà. La pintura és la mà. Tothom marxa corrent. A poc a poc van apareixent personatges que han anat passant per l'obra i que passegen per l'escenari molt lentament transformats. Es troba un davant d'un altre en la clara confusió entre el que és la pintura i un visitant. Ja no hi ha definició de cap objecte, com tampoc no hi ha definició de llenguatge. És per això que una ombra blanca de la primera escena travessa